Zaha Hadid, Gira Sarabhai o Sara Agapi són tres professionals brillants del món de l'arquitectura i de l'enginyeria que, gràcies al calendari coeducatiu 2024 d'estès intersindical, d'ara endavant seran una mica més conegudes. Amb l'objectiu de donar visibilitat a dones silenciades de diversos àmbits, el calendari Temps de Dones, Dones en el Temps se centra enguany en les professionals més destacades d'un sector on els referents femenins encara romanen molt invisibilitzats. Las distintas mujeres de la organización que pertenecen a las distintas comunidades autónomas del Estado decidimos elegir el tema de arquitectas e ingenieras civiles. Enguany hem donat visibilitat a les arquitectes i enginyeres civils, ja que consideren que és molt important aquesta temàtica per ser dones que treballen en un món molt masculinitzat. Precisament amb la fi que l'alumnat conega aquests referents femenins silenciats, el calendari recull una sèrie d'activitats per a totes les franges d'edat d'allò més profitoses. Hi ha multitud d'activitats, hi ha vídeos, hi ha activitats de recerca, d'investigació, sobretot també descobriment de dones silenciades. La primera de les presentacions del calendari ha tingut lloc a Alacant. Hi han participat l'enginyera d'Obres Públiques Mercedes Aniorte i les arquitectes Elia Gutiérrez, Begoña Rarte i Francisca Gual. Durant el col·loqui queda clar que encara queda molt de camí per recórrer. Siento que algo en el camino se nos ha escapado, porque yo en el 87 me consideraba una más y ahora no estamos visibles, ¿no? Algo está pasando. Existimos, estamos, però no se nos ve. La següent presentació ha sigut la de València. Les arquitectes Eva Álvarez, Concha Tormo, Alicia Martínez Antón, Isabel Lanzas i Olga Sendra ens han brindat el seu valuós testimoni personal i han assenyalat la necessitat d'una mirada femenina en la concepció dels espais i els edificis. La discriminación se nota en que no teníamos profesoras, en que las referencias a mujeres arquitectas eran inexistentes, es que los intereses de respecto a lo que se considera buena arquitectura, que es un término que se emplea bastante, estaban alejados de la vida cotidiana y de las tareas cotidianas relativas al cuidado, es decir, lo vas viendo con el tiempo, porque también es una deconstrucción y una construcción personal propia de cada persona. La següent presentació del calendari tindrà lloc a Castelló el pròxim 25 de gener.